1702. La barbàrie absolutista i les potències constitucionals s'enfronten en la guerra de successió. El futur d'Europa i del món està en joc. Primavera del 1713. El pacte d'Utrecht posa fi als esgotats contendents. Catalunya queda abandonada a la fúria dels Borbó. Perquè el que hi va haver fa 300 anys va ser una gran batalla, gairebé podríem dir una guerra mundial. Tots els països d'Europa es van barallar. I on es van anar a barallar? A Catalunya. I per no, els catalans d'aquella època anaven vestits així, anaven armats així. Qualsevol territori, qualsevol país havia de tenir rei. No s'entenia que un país no tingués rei. I els catalans feia molts segles que no en teníem, se'ns havia mort l'últim rei. Aleshores, quan es va morir, tal com us he dit en Lluís, doncs es va dilucidar a veure qui havia de ser el seu successor. I van haver-hi Felip V, era un rei una mica especial, una mica rar, com es va anar veient al llarg de tot el seu regnat. Era un rei que no es rentava pràcticament mai, es podia estar 4 mesos sense afaitar-se, s'estava 5 mesos sense vestir-se, sense vestir-se. El que ens demanem és que a mesura que van sortint les figures, les imatges, els escuts, ens els porteu aquí, sisplau. Bé, aquí tenim Carles II, que en la nostra història l'única cosa que fa és morir-se. Dues Europes enfrontades perquè totes volien ser els amos d'Espanya, que no tenia res. Aquí ja veiem, fixeu-vos que nosaltres us hem posat aquí unes tropes. Aquestes representarien les tropes franceses i espanyoles, tot i que la forma de dir-ho seria les tropes de Castella i Lleó, i en allà es van agrupant els exèrcits austríacs i uns altres que ara apareixeran en escena. Ningú es havia recordat dels anglesos, de la reina d'Anglaterra. Ja tenim els catalans armats fins a les dents i decidits a prendre part en la batalla, diguem-ne, d'Europa. Els catalans el que decideixen és lluitar sols, amb una esperança, amb l'esperança que o bé els anglesos canviaran d'idea i un altre dia ens vindran a ajudar, o bé l'emperador d'Àustria algun dia se'n recordarà de nosaltres, que el vàrem elegir com a rei, i ens vindrà a ajudar. Per tant, munten la seva defensa. L'estat català decideix continuar la lluita en defensa de les constitucions i llibertats de Catalunya. Viurem lliures o morirem! Juliol de 1713. S'aixeca un exèrcit en defensa de la terra. Els exèrcits de Felip V ataquen Catalunya i Barcelona, però són sistemàticament derrotats. La repressió indiscriminada i els bombardeigs terroristes no aconsegueixen doblegar els catalans. Després d'un any de combats, Lluís XIV pensa que Felip V acabarà derrotat. Pel juny de 1714, envia contra Barcelona el gruix de l'exèrcit francès, comandat pel duc de Berwick. Comença la batalla final, l'epopeia del setge de Barcelona. Els fills de la terra, acomplint el sagrat mandat de les lleis, s'apressen a la lluita. Èpica, coratge, generositat, honor. Aquesta és la situació. 18 mesos de guerra. Aquí on soc jo hi ha el mar de Barcelona. Aquí ens hem d'imaginar, a més a més, hi ha els barcos francesos, tots els navilis, les goletes. Però pensar que eren 40.000 contra 10.000. Això ja és molta gent. El que sí que és veritat és que en 18 mesos les muralles de Barcelona van quedant plenes de forats i esquerdes i la gent de Barcelona va morir, perquè de batalles i de trets n'hi ha molts. Arriba un moment que Barcelona es queda sense artilleria, arriba un moment que es queden sense cavalleria, i és que res perquè els cavalls se'ls han de menjar.
minuts de la batalla de Barcelona, quan Rafel de Casanova, que és aquest senyor d'aquí, també és ferit a la batalla. Llavors sí que els catalans, els barcelonins, diuen: si no tenim exèrcit, si no tenim muralles, no tenim trinxeres i no tenim dirigents perquè ens els han ferit, rendim-nos.